Hola a tots, amics de Rec en Rec, amics de la gastronomia. Un any més estem tots junts així per a poder celebrar l'aniversari de Rec en Rec. Enguany és un any especial i no cal que vos diga per què, perquè ja ho sabem tots massa bé. La veritat és que estic molt agraït per la vostra resposta, com sempre, com tots els anys, i espero pues, que pugueu disfrutar del que esta vegada hem preparat. Vale? Hem preparat uns packs de productes dels nostres premiats i res, simplement podreu trobar dins de la bolsa que teniu ahí davant de vosaltres un codi QR en el que vos explica cada un d'ells el producte en si, val? Un poc d'on ix, una nota de cata per a que puguem disfrutar-lo tots junts sense estar junts, val? Perquè les circumstàncies marquen un poc la pauta. I res, agrair-vos molt la vostra col·laboració i dir-vos pues, que en gent com vosaltres estiguem sempre al meu costat i respaldant les meues iniciatives, pues és més fàcil celebrar els anys i els aniversaris amb Rec en Rec. Gràcies a tots i res, a disfrutar dels productes que tenim davant. Vinga.